qüestions de treball, ha sigut vindre en l'AVE, anava a dir. Fills de... Tenim un tren que triga 4 hores en vist que sí. És penós. En fi, i quan Miquel em va dir Joan, anem a Barcelona, dic, de cap. Perquè la veritat és que jo necessito de volta en quan omplir-me de país, omplir-me de nació. I com ha dit Miquel, ho vaig a repetir, al País Valencià estem vivint qüestions molt difícils. En la presentació que va fer Miquel juntament amb Xelo Llopis en Canet de Mar, farà any i mig, no? A l'estiu, sí. A la gent que allí era, ja portaven 4 o 5 casalles. La beguda de la Marina a la Ribera, de les comarques centrals del País Valencià. I... Tranquil, I vaig acabar en un prec cap a vosaltres, germans del nord, i us vaig dir, quan sigueu lliures, no se n'oblideu de nosaltres. N'hi ha molts valencians que estem en vosaltres, som la mateixa nació, i no se n'oblideu de nosaltres. Doneu-nos... No tanqueu la porta, no la barreu. N'hi ha molt de fill de puta allà baix, però deixeu-nos una porteta per on entrar. I volia... Al fil d'això, com em sentia jo quan vinc ací i el que patim, soc aquell ocell que l'aigua de pluja ha amarat les plomes del seu petit cos. Tremolós i poruc, sense esma, busca el vell niu d'on vaig marxar un dia. Però cau la nit i n'estic desorientat. Els meus piulits desesperats són com xiscles, esgarits que esquincen la fosca, la pregona foscor d'una nit sense lluna. Això és el que patim al País Valencià.